Construir trens pot ser un repte matemàtic. Diu, suposem que tenim 24 vagons i amb aquests vagons es poden fer diferents tipus de trens. El tren més petit que pugui fer ha de tenir com a mínim 2 vagons. Hi ha d'haver un dels trens de 10 vagons. Llavors, gastant-los els 24, quants trens podem fer? Quin tipus de situacions podem fer? Busca totes les possibilitats. Aquesta activitat, essencialment, tracta sobre la descomposició de nombres. Hi havia 32 respostes possibles i el que havíem de fer era descomposar el nombre 14 perquè un tren estava composat per 10 vagons. Per tant, el número 14 es pot descomposar de múltiples maneres. Ho podíem fer utilitzant dues variants, per exemple, utilitzant 10 més 4 o utilitzant 3 operacions o 4. Per exemple, allà posaven un de 10 i n'han posat 7 de 2. Val? Llavors dius, d'aquesta solució, com en puc obtenir una altra? És clar, aquesta és una primera idea perquè vagin trobant, no? Doncs, per exemple, ara puc fer vagons de 4 i me'n queden 3 de 4 i un de 2. Fixeu-vos que comptant, vosaltres ara esteu recorrent els nombres directament, perquè ja teniu una experiència numèrica molt important. Però els nens necessiten veure com funcionen aquests nombres. La dificultat d'aquesta activitat era que era molt difícil organitzar la informació perquè hi havia moltes respostes. És complexa obtenir totes les solucions perquè n'hi ha més de 30. Aleshores, s'ha de seguir una certa metodologia per poder-les obtenir. I s'ha d'utilitzar taules per anar reflectint les diferents longituds i possibilitats dels trens. Hi ha molt temps dedicat a remenar, a investigar, a barallar-se en una situació, es produeixen resultats molt interessants. Tu pots proposar un problema d'aquests a la canalla i segons l'edat i el nivell dels nanos, si aconsegueixen moltes solucions, ja és un èxit. A nivell de primària és molt difícil per un nen que representi el seu cap de manera abstracta com es pot combinar el nombre 24, llavors si ho toquen, ho manipulen i ho representen, ja sigui amb el dibuix, ja sigui amb materials manipulatius que els hi puguem proporcionar. És molt més fàcil organitzar tota la informació, que és molta, que es desprèn d'un sol problema.